Vicent Ramon Calatayud naix en Vallà en 1942. Agent comercial col·legiat de professió, també és acadèmic corresponent i numerari de la Real Acadèmia de Cultura Valenciana i agregat col·laborador de la seva secció de llengua. Font fundador de la EIVA i actual president d'honor. Ocupà la secretària de l'Horrat Penat en 1980, el moment en el que l'entitat aprova l'ús de les normes del Puig i el retorn a la fidelitat ortogràfica valenciana. A més, és articulista i copresentador en diversos programes radiofònics. Per la seva extensa trajectòria literària i el seu compromís en la cultura valenciana, ha rebut innumerables prèmits en certàmens literaris com els Jocs Florals de l'Horrat Penat o l'Ateneu Cultural de Paterna, així com diversos reconeixements atorgats per entitats com Amics de la Real Acadèmia de Cultura Valenciana o la Cardona Vives de Castelló. Ha publicat més de 10 obres literàries individuals i ha participat en més d'una decena d'obres col·lectives. En reconeixement a tots els seus mèrits, la EIVA li atorga el Premi Nacional de Literatura en Llengua Valenciana en 2008. Avui, en la memòria dels escriptors valencians, entrevistem a Vicent Ramon Calatayud. Vicent Ramon Calatayud, bon dia. Com Bon dia i bona hora. Sí, senyor. Bon dia i bona hora. El l'oratge encara no està massa tranquil, però tenim una bona horeta. Exacte. Bueno, i de moment mitja horeta per a xerrar de la teua experiència dilatada com a activista cultural, persona que ha fundat aquesta associació, junt a unes altres més, però ens podem remuntar prou més arrere en el temps, perquè com van ser els teus inicis en això que se diu el valencianisme? Jo te diria una cosa que és fonamental i és naturalíssima, que uno no és escritor perquè vol ser escritor. En aquest cas meu, jo no vaig propondre mai ser escritor, però sóc escritor per necessitat. Les necessitats són el que ha fet avançar a la humanitat. I clar, què passa? Doncs passar el que tenia que passar. Jo me'n vaig a fer una miqueta d'història, com tu dius. Resulta que quan jo vinc ací a València i es comença... Perquè tu eres de Vallà. Jo soc de Vallà, un poble pegat a la muntanya, que gràcies a Déu conserva una llengua molt natural, perquè, clar, en ma casa i tots allí parlen en valencià. El meu castellà només és el castellà de l'escola. Quan vinc ací als 14 anys, una sèrie de circumstàncies, i em poso a treballar, i tinc la sort de que el meu mestre en l'agència comercial era un bon valencianista, Luis Pérez Requena, i que tenia un bon tracte en un escritor, un animador cultural, que va ser inclús, és agent comercial també, i que va ser inclús consellal, Enrique Duran i Tortajada. Vaja, un històric. Ell, don Luis, en aquell moment eren tots dos, don Luis em va presentar a don Enrique i en seguida vam fer amistat, ell ben i modo i tal, i en seguida ja a partir d'ahí una amistat en el valencianisme tremenda. Com en el meu mestre jo tenia, en els demés companyons, doncs no, en el treball d'agent comercial, però el meu mestre era valencianista. Tan valencianista que li encarregava a Duran i Tortajada les felicitacions nadalenques en una targeteta, unes parauletes allí en valencià, i fèiem la impressió i l'enviàvem a tots els clients, perquè en aquell moment... Quin any estem parlant? Doncs estic parlant dels finals dels 58, estic parlant 58, 59, 60 i tal. Tot això ho feia, per Nadal mos ho feia don Enrique Duran i Tortajada. Però ahir ja la seva literatura i totes aquestes coses, i ficar-me en aquest món, jo em sentia ample, satisfet. I en el moment que tenia, me n'anava també al llibre de carreres, que és el Reino de València, això sempre anava allí a veure perquè m'associava allí d'aquestes coses. I què passa? Doncs que en un moment donat, també el valencianisme feu que en un dels jóvens que estaven en aquell moment de dependents en el siglo valenciano, de la meva edat, perquè vaig, vine-te'n allà a l'Horrat Penat, perquè allí fem els diumenges ballús. Va dir-ho d'alguna manera, fem ballús, això estic parlant, ballús. Fem allí ballús, perquè tenim allí una gramola i allí els joves... I això ja estem parlant... Ja estem parlant dels anys 60 i prou.
jo, mentre també vaig començar a fer una carrereta curta en la universitat, que és el de graduat social, carrera que després s'amplià, però que no vaig continuar. I allí hi havia un ambient ja de jóvens i, clar, jo en seguida em vaig relacionar amb els que parlaven en valencià, que tots eren de poble. I en ells vam anar al comedor d'Hermandad del Trabajo i a la residència d'Hermandad, i sempre parlàvem en valencià. Clar, mos trobàvem en que certes xicones que estaven així tessetes, que eren de valencià, d'un poble valencià, dient és que no deixeu de parlar valencià i això de parlar valencià no fa fi. Vale, bé, correcte. Això xocava en la meva manera d'entendre, però ja dic que va ser una manera d'anar a buscar la raïl del meu valencianisme. Dins del comerç vaig conèixer a Paco Bort. Paco Bort era un amic entranyable de Xavier i de Miquel Adler, i ell em va presentar, precisament em va presentar a Xavier, perquè ells havien estat antigament en la Casa Cogollos. O sigui que és de la família Rabanal, que anaven a posar una botiga important, així, estaven del nord, de León, tenien ja una casa important en Madrid i van vindre així a posar una casa. Com li posarem? Té que ser el més valenciana possible. Tapicerías Valencia. Els dependents de Casa Cogollos, que tots són valencianistes, Bort, Alonso, tots valencianistes. Bé, allí, en els valencianistes, jo tenia molta... Perquè què era ser valencianista? Ser valencianista era utilitzar el valencià, veure els escrits que hi havia, saber que se publicava, saber que lo del Pensat i Fet, nosaltres el Pensat i Fet l'enviàvem a moltíssima gent. En aquell moment un dels això era el Plater, que li diuen, ara no me'n recordo, estava en tapineria, el carrer de la tapineria, no me'n recordo. Eren els dos, Ramil i Sant Martín. I Sant Martín. Sant Martín era el Plater. En Sant Martín també van fer una bona amistat i enviàvem la revista a tots els clients que sabien que eren poc més o manco valencianistes. I ahir vaig començar a llegir en valencià i totes aquestes coses. Clar, quan em van presentar a Xavier i a Miquel, un dia em van convidar a les xerrades que feien en casa de Miquel. I allí jo, un atrevit, que ha sigut sempre un atrevit molt vergonyós, però molt atrevit per moltes coses. Jo vaig començar a parlar de coses, dir, el meu poble, així, allí la gent dia la seva, clar, i un dels dies que aquell dia no vaig anar jo, però era quan estava muntant-se un esclat així de catalanitat important i a un fulano de Sueca, al fulano de Sueca se li va ocórrer dir que ell volia ser un home de lletres. Un home de lletres. I Miquel li va dir, un home de lletres, els homes són de sang i de carn, però lletres, jo no... Bueno, doncs ja sabeu el que vull dir. Bueno, doncs bé, i què vols dir? I Xavier li va dir, no tindràs futur, si només vols dedicar-te, vols viure de les lletres, no tindràs futur, a no ser que el facis periodista. Perdona aquest detall, tu estàs parlant de Joan Fuster abans que publicara Nosaltres els Valencians. Nosaltres els Valencians encara no l'havia publicat. Encara no l'havia publicat, no, estava ja... Però en aquestes tertúlies encara estaven tots en contacte. Sí, tots junts, sí. Encara no s'havia fet el trencament i encara no havia abdicat. Dia Miquel Adler que encara no s'havia donat compte d'on estava. Clar, a ells es feren una faena perquè com veien que no anaven a doblar el braç, es feren una feina llogant definitivament a Fuster i a l'altre, el mestre indiscutible. Jo no m'agrada parlar de noms. Sánchez Warner. Bueno, doncs bé, aquests ja es tenien ja llogats. No t'emociones molt que t'estem gravant. Sí, ja es tenien llogats. I estos van dir, no, anem-on. Encara no s'havia produït el trencament, ja estava molt prop de produir-se. I llogar què vol dir? Pues que des de Catalunya pagaven algun tipus de jornal? Totalment. És de veres? Perquè diuen per ahí que això... Totalment. Si no us pagaven, es prometen que tirarien avant. Perquè Xavier li va dir,
si vols prosperar, també li va dir, pues tindràs que anar-te'n a Madrid o a Barcelona. Diu, pues jo me n'aniré a Barcelona i en faré català. Perquè Sanchis Guarner en aquella època encara estava en lo ratpenat. Sí, clar, Sanchis no el tindrien que haver amenaçar-lo en expulsar. No, això no es tenia que haver fet, perquè a ell mateixa... Encara que ell se n'anava. Ell se'n va anar, per això se'n fem anar i s'haurem estalviat aquesta propaganda que li van fer. Però bé, la cosa, tornem arrere una miqueta, perquè ja és important que vegem lo de la necessitat en la que jo no abandone. La necessitat feu que es fera el trencament. Que nosaltres els valencians i al País Valenciano que contestara al Mela en el Reino de València. Molt ben contestat. Però que d'això està ahí, la gent pot consultar-ho, però no s'ha fet, com no era una cosa escandalosa, està ahí. Però la història algun dia... Però el trencament en els 60 ja estava. Ahí està, això està molt bé. I això que diuen que eren envetges personals... No, molt bé. Era ideològic, no? Molt bé. I a partir d'ahí, sí que ja es muntar el ratpenat, es fer l'assemblea aquella en el que es va apartar, la va dir, hi ha un camí que és estar en el catalanisme i un altre apartar-nos totalment d'això. I es van apartar, però no de la normativa. És a dir, Beut apostar pel valencianisme, no? En un moment... No, Beut en aquell moment encara no era president. Estem parlant encara de Segura de Lago, no? Segura de Lago, sí. Bueno, i vingué Beut i que va pujar al càrrec com a vicepresident. I a partir d'ahir també va haver un moment en què es va decidir, quan ja estava la cosa molt marejada, presentar una candidatura. Però veient que ell li feia goig estar com a president en el centenari, s'ha retirat. Presentar, diguem, tu i el grup que estàveu, no? Sí, és retirar. Diguem que recolzareu a Beut per a que fora... Miquel i Xavier es va retirar. I en l'any 78, que era el centenari de lo ratpenat, que fora Beut el president del centenari. I ahí està tot això. Però és que mentre ja va haver la necessitat d'eixir al carrer, perquè veiem que la gent, aquells estaven eixint al carrer i a la premsa... Aquells els que diuen que els valencians som catalans i que parlen català. Exactament. Bueno, tot allò estava al carrer i com en el ratpenat, jo me'n recordo d'una assemblea que ens reuníem allí, els dijous la gent ja venia al ratpenat a veure què passava, estava nerviosa la gent. I van dir, necessitem fer... me'n recordo que ve a baixir, diu... Josep Bea Izquierdo. Sí, diu, vinc, hem decidit ahir en la Junta estava reunida... Perquè ell era membre de la Junta Directiva de l'Orrat. Sí. Han decidit que hi ha que crear un ent que faça l'agitació en el carrer. I a partir d'ahir van dir, doncs farem el grup d'acció. El grup d'acció valencianista. El grup d'acció valencianista. Que naix en aquest context des de l'Orrat. L'inici fon ahir. I a partir d'ahir es començaran a fer-se coses en el parterre i es muntar la paraeta, i la paraeta, els diners que tingué, el que hem de fer és publicar. Però compta-ho, perquè hi ha alguns que diuen que el grup d'acció era com una creació del govern de Madrid subvencionar, en un esperit absolutament radical per a fer accions. Compta realment d'aquest grup d'acció? Què és el que es pretenia fer i què és el que feia? Que tinguera influències, que hi hagueren influències de moltes maneres, sí. Hi hagueren influències de moltes maneres. Però això no va néixer perquè aquells volien, sinó que va néixer per una necessitat... Del poble. Exactament, des del poble. I va néixer des de lo ratpenat, que és en aquell moment s'acollia el clamor del popular de que estava en contra de lo que estava dient-se i el que semblava i el que els mitjans de comunicació... Diguem que el poble estava a soles perquè no li feia cas ningú, ni els partits polítics ni els mitjans de comunicació. No, els partits polítics estaven en una altra cosa. Incloent l'UCD en aquell moment. Bueno, és que anteriorment resulta l'únic que va dir demà passarà no sé què, va ser Giner Boira. Giner Boira, però va dir és que vostè és un exaltat. O la URB, també. Sí, bueno, i la URB també sí, però no. Ahir va haver... La gent no es parava en part. Totes aquestes coses no li importaven. Volia... I clar, ahir va eixir el grup d'acció que va fer moltes coses, entre elles va dir necessitem publicar i vam començar a publicar el SOM. El SOM està en totes les incorreccions... La revista en totes les incorreccions del món perquè es feia d'avui per demà, que no sabíem, estàvem en la normativa, anàvem a boig i a garrotades,
Per què? Perquè ja no estàvem... Jo me'n recordo que les xerrades que teníem en casa d'Alder, aquell en dia, tu el que tens que fer és escriure coses del teu poble, tu que tens que escriure, no cal fes el cap. Dic, però és que el rap penat diu, no faces... Sempre està la història del primer llibre que vaig escriure jo, que era un llibre per a xiquets, i que no es va publicar, perquè ens van quedar, i això sempre ho conte, que ens van quedar encallats en una parauleta que jo hi he posat os, i Miquel em va dir, Orso, que ta mare com diu? Ma mare Orso, diu, Orso, això sempre ho conte. I a partir d'ahir van dir, no, deixem-nos estar, anem a buscar, i és quan ja va haver una necessitat. Vaig dir Murta, i Murta ja va dir, jo m'acoste i me vaig... Murta naix, no? El que havia Adlert encara no era trencament del tot en les bases del 32. S'havia creat la secció, s'havia reforçat la secció en Xavier Casp, en la secció de llengua en la Real Acadèmia. Reig, s'havia reforçat en la secció i allí ja estaven decidint tot el que tenia que ser. I tot el que tenia que ser, conforme anava aprovant-se, anaven canviant, perquè primer nosaltres encara posàvem en Murta xiquet en X, però va dir, això no, anar assumint aquest canvi, poquet a poquet. I es va fer un canvi total. El ratpenat estava per mantindre el 32 i el 32. Total, es vam amenaçar, va dir, anem a veure què vol l'assemblea. I en aquell moment, Begut i uns quants, se n'hixiren Begut i el Marí Montañana, que era el factòtum un poc, se n'hixiren d'allí i se n'anaren a trobar un nom antic que era l'Institut d'Estudis Valencians. L'Institut d'Estudis Valencians. L'Institut d'Estudis Valencians va ser com a rebuig, eixís d'allí, i per a seguir publicant les normes del 32. Però tu creus, Vicent, que va ser la millor opció? En aquell moment les bases del 32 ja no podien servir, perquè això s'ha debatut molt, no? Que Begut al volta volia que no acabara d'haver un trencament definitiu, no? Que les dues tendències pogueren confluir, però vist lo vist, en aquella època no se veia possible ja, no? O sigui, el trencament era tan gran. Hi havia que fer. A partir del llibre de Miquel Alder, La llengua valenciana, perquè com s'escriu, està molt clar. És que allí és clar i meridià, s'hi va dir, no tenim, hi ha que fer un trencament, no podem estar així. A mitges tintes. No podem. I que se n'anaren allà, feren el que pogueren, no pergueren el nom, doncs vale, bé, però el ratpenat hi que obrir-se. I clar, a partir d'ahir sí que hi ha la necessitat portar que Xavier diguera. Xavier Casp, que entra com a nou president, no? Perquè Begut, diguem que com l'assemblea de los ratpenats decideix adoptar les normes de l'acadèmia. Discutirem moltíssim si la presidència l'agarrava Xavier. Això tinguérem uns debats molt agres, perquè a voltes és certa agror, i jo dia que no, que era impossible, que volíem que haguera sigut president per fugir d'això, que Miquel estava molt en contra, perquè dia que hipotecava a Xavier. Per a fugir d'això, jo proponia a Simó. Vicent Simó Santonja, que havia escrit Valenciano-Català. Clar, però és que Vicent Simó també havia entrat en debat i havia escrit el de Valenciano-Català. I clar, ahir el tema estava en que ell havia sigut president, però ell va dir que no, que ell tenia molta feina i només aniria darrere de Xavier Casp. Xavier Casp no va tindre més remei i li van dir, Xavier, tindràs que ser president. Entonces ell va fer la presidència, va triar el seu equip i em va posar a mi de secretari. No cal que te'n digui res. I Miquel insistint bé sempre que anara escrivint les coses que jo vaig començar a escriure, La casa de Mauelo, històries d'un carreter, totes aquestes coses que anava escrivint en Murta. I clar, ja quan vam entrar en el ratpenat, el primer que ens vam plantejar és donar acollida a tota la gent que estava i que eren persones importants i vàlides per anar posant seccions i anar fent coses. I es va crear una corrent extraordinària, però no tenim ni un duro. Està clar que no tenim lliure, però havia que fer-ho tot a prova de com sempre. S'havia canviat de seu perquè la plaça de Manises, la seu històrica, se va quedar a la Diputació, que això ja havia sigut, ja estava una aparició. Sí, l'únic que aconseguiren és que Carrau es portava bé, de certa manera, perquè li interessava molt aconseguir lo de la Diputació, i ens va adecentar la casa on estàvem,
i va posar les aules i allò ho va desentar, però d'un duro no n'hi havia més, només va fer això. Bueno, i tirarem avant, i les coses, doncs, i això ja està més replegat en el que és el llibre de lo Ratpenat, i està replegat, no fa falta que insistim en totes aquestes coses. Però és que mentre va haver també un altre moment en el que pareixia que quan Xavier se n'anà, Xavier se n'anà perquè va entrar en política i va dir, no estic així, siguent en la política. Com a diputat d'Unió Valenciana, no? I en aquell moment, com Simó anava darrere d'ell, se n'anà. I ens quedàrem així en blanc. Però jo, que era el secretari, tenia a la meva dreta al metge, Joan Gil Barberà. Joan Gil, li pega una cosa i dic, tu tens que ser el president. I ells van dir, pues, que siga president. I va ser el president. Total, això estem parlant d'any 84, 83. No. Perquè Xavier Casp entra en el 80. En el 80, 81, 82. Del 82, quasi hasta el 90 va estar Gil. Hasta el 90, pràcticament 89, 90 va estar Gil. I en aquell moment que va dir, tindries que ser tu el president. Jo no vull ser president, no vull ser president. I com el que volia ser era, i el vegut, Gil, volia que fora Boluda, doncs jo em vaig retirar i va ser Boluda el president. Però jo ja tenia la idea que tenien que fer una altra cosa perquè no s'estava publicant. No s'estava publicant. I la meva obres mania... literàries, no?, en valencià. Jo ja estava escrivint en els diaris. Jo vaig començar a escriure en els diaris, en cartes al director, i el primer que em va publicar una columna va ser, ja era secretari jo de lo Ratpenat, va ser... Però on, en les províncies? No, don Pepe Barberà Armelles, el pare de Rita Barberà. Que era el president de l'Associació Valenciana. I en les províncies ja anàvem publicant-me alguna coseta. Gran ratpenatista, crec, no? Sí, ratpenatista, clar. Me'n recorde que quan agarràrem el ratpenat, això fos en gener, i el concurs de llibreig estava desmantelat. Contau, perquè ahir... Quan l'any 79 se fan les primeres eleccions municipals, no? Guanya el Partit Socialista, entra a governar i una de les primeres coses que fan és el concurs de llibreig de lo Ratpenat. Però no, però això estic anteriorment. Quan vosaltres agarrem el Ratpenat, hi havia que convocar els llibreig. I això estava... Perquè això ho feia molt ben fet, ho feia el Marí. Però tots aquells que ells coneixia, quan els vaig dir jo que mos ajudaren, va dir... I l'únic que va dir, això tu tens que... Jo dic, em diuen, Xavier diu, pues si no això, pues deixa estar. No podem deixar-ho. I total, que me'n vaig anar a parlar amb Barberà. Jo dic, don José, tinc un problema molt gros, i el seu problema és que això no tinc gent que mos apoyi, no tinc gent que mos... Què vos donàvem l'any passat l'associació? Doncs 2.000 pessetes, doncs 5.000. I a més te'n vas a tots estos i es dius que nosaltres han doblat això i intenta que... Total, que em vaig anar a parlar amb uns quantes, Montal i alguns altres, vaig reconsiderar això, vaig buscar gent que fora de tapadillo però que posara diners uns altres, vam crear premis distints en gent que no volia aparèixer perquè donar diners i continuar, això continuar. És una cosa bonica, jo dic que la necessitat va fer que eixirem avant. Però per què l'Ajuntament no va recolzar el concurs de lo Ratpenat i crear un altre concurs paral·lel de llibres? Però és que a partir d'ahir, crearen el concurs paral·lel, pensaven que s'ho carregarien. Però per qüestions normatives, no? Perquè la immensa majoria dels poetes festius havien apostat per les normes de la Real Acadèmia. Això està clar. Però ja van crear... Ho contem perquè qui mos veu igual no sap aquests detalls. Doncs allí crearen, el del concurs paral·lel va durar 2 anys i se n'anà a fer punyetes. I clar, nosaltres respectàvem, si l'Ajuntament ens enviava
enviaven jurats, doncs nosaltres respectàvem també, es feia un jurat i respectàvem també el que diuen aquests, o sigui que nosaltres estiguem sempre a el que dia l'Ajuntament, però imponent que la normativa era la que nosaltres teníem, i punto. I clar, va vindre, en acabant va vindre, que d'això ja s'ha parlat i està més conegut, va vindre lo de Siscar, que també des de l'Orrat, estava jo de secretari, pues va dir... Conta aquesta reunió, no? Perquè entra Ciprià Siscar de conseller d'Educació, i encara està per veure si els professors titulats per l'Orrat Penat podran donar classe, no? Com estava previst, no? Que ja estaven inclús contractats. Sí. Però és que estaven... Ahí va faltar... Faltava l'última firma, no? Exactament. Del Ministeri, no? Si hagués estat aquesta última firma... Esto estem parlant d'any 82, finals del 82. 82, sí. I ja no hauria sigut molt més difícil tirar-los. I què fa l'Orrat Penat? Aneu a parlar en el conseller, no? L'Orrat Penat simplement... faig jo un escrit denunciant totes aquestes coses. Un manifest d'aquells que feien forts, un manifest fort, dient-lo que com Gil li pareixia que era massa fort, dic, firma-la tu, i vaig firmar jo, dient el que ens anava a passar, i el que ens passava, perquè allí no es retirà ningú. Clar, n'acabant, Ferrando va dir a dia, és que tu has pegat massa fort i ara ens interessaria reconvertir, dir-li a Siscar que interessa que vinga, que conega les aules, que vinga... I no va ser així, perquè la reunió, jo insistint... La reunió en Ciprià Siscar. Qui estàveu ahí? Estaves tu en aquesta reunió i qui més? Jo estava en la Junta. Jo insistint, dient, no apreta. Jo dic, sí que tinguem que apretar, perquè anem a veure. Anem a estar d'acord amb vosaltres. Diuen, el tema de la normativa no hi ha res que discutir. La normativa serà la que nosaltres posem. I es va dir, així estem perdent el temps. Aquest home no se n'ha baixat d'ací, per més que hagi vingut, que vinguera allí, que vinguera a les aules, que estaven més professors disposts, va dir que no, i ahir es va acabar en país seva. Ja no ha hagut res més. Perquè l'Orrat Penat digué que la normativa anava a ser la de la Real Acadèmia, com havia sigut. Clar. Després ja vingueren tot el del Puig, han vingut totes aquestes coses, però el més important és que va haver també la meva renúncia a la presidència de l'Orrat Penat va ser perquè estàvem intentant i ja teníem l'aprovació de fer una fillola des de l'Orrat Penat que fora l'Associació d'Escriptors en Llengua Valenciana. I una volta que l'Orrat Penat això va dir sí, tireu avant, perquè així esteu respaldats per nosaltres, i ahir vam començar Miquel Castellano i un servidor. Miquel Castellano es va preocupar de fer l'oficialització i fer els estatuts. I jo d'aportar la massa crítica. De l'Associació d'Escriptors en Llengua Valenciana. Sí, d'aportar la massa crítica. I d'ahir van continuar, i aquesta necessitat és la que ens ha portat a on estem així. La necessitat, una altra necessitat, la necessitat del menyspreu que estaven fent en Xavier Casp quan estaven nomenant a perritos i gatitos en títols i en coses en Barcelona i així en València, i no fent ni punyetero cas. Jo dic que tinguem que crear un premi que posa les coses en son lloc. Per a la llengua valenciana, escriptors en llengua valenciana, Premi Nacional de Literatura en llengua valenciana. I ahir va néixer, i també la necessitat ens va portar ahir. O sigui que sempre hi ha aquesta conseqüència. I jo, no sé, podria parlar de moltes coses, però la història se m'emboliquen unes coses en les altres. Però ja dic, d'això podria estar parlant d'ací a demà i no acabaria. Però sí que m'agradaria deixar un últim missatge. No sé si tu tens més coses que vols preguntar-me. Digues. Però a mi m'agradaria deixar un últim missatge molt clar, que la necessitat farà que, en vista de lo que està passant, el poble valencià no engulga el que li estan ficant a la necessitat, a soles salvarà el problema que tenim en la llengua i la supervivència identitària. Que això no ho pensem, però aquesta necessitat de ser poble, sense saber-ho, sense encomanar-ho a ningú, sense organitzar-ho a ningú, farà que no puguin en nosaltres.
Per això, quan estem en les fosques i vegem que mos passen la mà pel llom, però només és un interès polític, doncs nosaltres no devem de pensar en res, ni en la fosca ni en la llum, sinó que la veritat i la necessitat ens tindrà que portar on devem d'estar. Només deixar-nos estar, perquè dic, jo no he pretès mai ser escritor, ho dic des del principi, i estic sent escritor, i clar, també la necessitat fa que resulta que des de que don Pepe es començà en les columnes, en acabant don José Umbuena, i sobretot don José Umbuena, el president director de les províncies, des d'acabant Consuelo Reina, però sobretot quan don Guillermo, que en aquell moment era el pare de Guillermo Sarranz, va dir, va escriure una carta molt carinyosa, va dir, vostè té que continuar escrivint sense parar. I quant de temps portes en les províncies? Més de 40 anys. Més de 40 anys, clar, una volta a la setmana. Més de 40 anys seguit. Més de 40 anys seguit. Clar, quinzena, era cada setmana, seguit més de 40 anys. Clar, però jo havia publicat en Levante, en la Hoja del Lunes, en tots els diaris de València, tinc alguns articles col·locats de Castelló, en els dos de Castelló, en els dos d'Alacant, i l'ABC feia una edició en València. L'edició, l'únic que ha escrit en valencià en l'ABC ha sigut jo. O sigui que no puc presumir de res, però si 40 i tants anys escrivint en les províncies, o escrivint sense parar, com ningú, jo crec que en la vida ningú ha publicat tant de temps en les províncies, en un diari, en valencià. Jo crec que això no és res, és la pura necessitat. Per què? Perquè encara que sigui una finestreta menudeta, encara que sigui només la ràdio 5 minuts, la persistència de la llengua viva, la persistència d'això que has viscut, la persistència de tants oficis que estan perdent-se, la persistència de la vida familiar més íntima, que només es pot reflejar quan parles en naturalitat, perquè si no és així nanotix, doncs jo crec que això fa que uno escriga o siga escritor, siga periodista o no siga periodista. Però sobretot hi ha una altra cosa, que no hem tingut necessitat de viure de la literatura. No hem tingut necessitat perquè, gràcies a Déu, en la nostra professió mos l'han guanyat ben bé. El qual també ha facilitat que vos mantinguéreu, que no vos vereu forçats a canviar de res, a canviar de jaqueta. No. Ni els amics que tingui en Barcelona, que algú sí que era influent i em volia moltíssim, perquè el seu germà va ser del que va portar a Tarradellas els Ortínez. Doncs don José Ortínez també em volia moltíssim. Dic, però és que tu eres un poeta frustrat. Jo dic, no em dic això perquè jo no he sigut mai poeta. Doncs diu, és igual. També dia, i no podíem, i no coneixeries. Dia, no. Però bueno, l'abuelo diu que l'abuelo Casporreta trau de la barxeta. Jo trac de la barxeta tot el que puc traure. No sé si interessa a la gent, no sé si està cohesionat el meu discurs, no sé si és una brofegà, no sé si és vanaglòria, crec que no, però puc dir que sí que he de ser escritor. Home, jo penso que sí, ningú ho posa en dubte. No és que ho proponga, és que per necessitat ho soc. Molt bé. I no crec que... Escritor i moltes més coses. Escritor i alevalentador de moltes coses. Alevalentador. No, sí, la meua professió em porta a fer rogle. I faig rogle en el col·legi, faig rogle on estic, allà on estic procuro fer rogle. I el meu rogle és natural mig en valencià. Què volen que es diga? No em negue a escriure en castellà el que faci falta. Però bueno, si sóc capaç d'escriure en valencià i no traicionar a ningú i que misca en naturalitat,
Pues això és una gran Això és lo que bendició. volem És una gran tots. bendició, Això és el que ens donarà aquesta percepció, no?, de que el valencià és una llengua rica, culta, que igual que la parles la Indiscutible. Arribarem, volent arribar, que tens ahí. Volent arribar. Arribarem? Estàs convençut? Sí. Mira, és que aquest títol és un títol que té dos acceptacions, dos interpretacions. Jo sempre a voltes dic que la gent puga triar el camí que vulgui. I volent arribar diu dues coses. Que estem fent camí per arribar, però que el voler ens portarà a l'arribar. Són dues maneres. Volent arribar. I volem arribar. Exactament. Pues Això és el que voldria acabar dient. Llibres, en tinc, no sé, una dotzena de publicats i en coautoria i participació no sé quants. Ja no porto càlcul de totes aquestes coses. Pues arribem al final. Pues bueno, si això és al final, que arribem al final per necessitat, perquè ens volem anar a dinar. Al final del vídeo, però ens queda molt més per fer i per treballar. Jo crec que mentre estigui així, mentre el carro vaja, farà ruïdo, diuen en el meu poble. I no diuen soroll, diuen ruïdo, però hi ha que també ser una miqueta permeables, tenint en compte que tenim un vocabulari molt farcit de coses, de paraules que ens venen de fora, i en aquest moment de l'estrangerisme, i sobretot jo estic molt preocupat en els lladres. Què són els lladres? Doncs els lladres en aquest moment, a més, són lladres als que no podem denunciar, perquè tard o pront arribem a ser lladres o participar en aquest robatori, que és la digitalització, que ens està robant el temps, que ens està robant la il·lusió, que ens està robant moltes coses. I en això som lladres tots perquè tots participem. Tindrem que amoldar-nos per necessitat a resistir aquest lladronici, aquest robatori. Tindrem que crear una necessitat que ens faci permeables, que hi hagi almenys aquests grups d'agitació que rebel·len, no contra ningú, sinó defendent lo seu. Perquè a la contra a voltes avança i molta gent només sap viure que a la contra, però a la contra al final perds. Com dia Miquel Albert, al final perds. I en això, si te pareix, acabem, no? Quan se nega una cosa sense afirmar una altra, acabes per afirmar la que estàs negant. Exactament. I jo penso que el que volem tots és el contrari. Moltes gràcies, Vicent. En això podem quedar. Deixem això. I deixem això per a la pròxima. Exactament. Sempre que vulguem xerrarem. Ja dic, sense problemes de parlar de tot el que sabem i que han viscut. Ja dic, però sempre guiats per necessitat. Un ha sigut el que és per necessitat. I escriptor per necessitat, no per res més. I punto. Gràcies.